El migcampista Carlos Veitia s'ha convertit en la segona incorporació del centre d'esport Sabadell. El de Massanassa tornarà a vestir la samarreta arlequina de tres anys després que ho fes per últim cop, precisament la temporada del darrer ascens de segona divisió quan va ser cedit pel Villarreal. El valencià no va gaudir de molts minuts en la seva primera etapa a la nova Creu Alta. Ara té 23 anys i arriba fitxat, procedent del filial del Celta de Vigo, on ha jugat les dues darreres campanyes i on també ha disputat el play-off d'ascens. En total ha sumat 52 partits amb el Celta B i va tenir l'oportunitat de participar en els amistosos del primer equip durant la pretemporada del 2021, sota les ordres d'Eduardo Coudet. Format a les categories inferiors del Villarreal, Carlos Beitia acumula diferents èxits amb les categories inferiors de la selecció espanyola i ara torna al Sabadell amb l'objectiu de ser un jugador important.